Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Salutacions, us parla Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem les notícies més importants del dia. El pediatre santcugatenc Josep Caritg ha estat una de les figures clau en el desenvolupament del transport neonatal i pediàtric a Catalunya, un model que aquest any compleix 30 anys i que s'ha convertit en referent a l'Estat. En una entrevista a Cugat Mèdia, Caritg repassa una trajectòria de dècades vinculada a l'Hospital Sant Joan de Déu, des de la unitat de cures intensives pediàtriques fins a la direcció mèdica. Un dels punts d'inflexió de la seva carrera va ser la posada en marxa del sistema de transport pediàtric del SEM a mitjans dels anys 90. La creació d'aquest servei especialitzat va suposar un canvi radical, diu, amb equips formats específicament i una millora substancial en l'atenció als infants en estat crític. Més enllà d'aquesta fita, el pediatre santcugatenc posa en valor l'evolució de la medicina pediàtrica, cada vegada més orientada a la prevenció. Un dels àmbits que més l'han impactat al llarg de la seva carrera ha estat el de les cures pal·liatives pediàtriques, una experiència que assegura obliga a posar el focus no només en el pacient, sinó també en l'acompanyament a les famílies i en la gestió emocional dels equips mèdics. Aquesta mirada humana de la medicina també s'ha vist reforçada per la seva pròpia experiència personal. L'any 2006 va rebre un trasplantament de pulmó després de ser diagnosticat d'una fibrosi pulmonar. Tot i això, va poder continuar treballant fins a la seva jubilació el 2015. Les organitzacions contràries a l'acord subscrit pel Departament d'Educació amb Comissions Obreres i UGT han anunciat aquest dimarts la convocatòria de 3 jornades de vaga a tot Catalunya i 2 més per cada territori entre els mesos de maig i juny. D'aquesta forma, a cada territori hi haurà 5 dies d'aturada. A més, també hi ha plantejats 2 dies de vaga a les escoles bressol, una a escala estatal i l'altra de la plataforma 03. Els sindicats convocats avisen que sense una proposta digna aquest curs no acabarà amb normalitat i demanen a Educació una rectificació profunda i immediata. En el cas de Sant Cugat, les escoles i instituts públics de la ciutat faran vaga els dies 12, 19, 27 i 28 de maig i també el 5 de juny. I pel que fa a l'acte destacat de l'agenda, aquest dijous a les 8 del vespre, el bar Bocamoll del Casal de Torreblanca acull el concert de Charles Mingus Sound of Love, dins del cicle de concerts de petit format organitzat per la PUA. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.